Avui a Així que passa, despedim la nostra patrona, la Mare de Déu de Gràcia. Gaudirem de la gastronomia i els sopars multitudinaris de les festes de setembre i llençarem el castell final de festes. Tot al programa número 69 de... Així que passa! Així que passa! Així que passa. Així que passa! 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 Passa així! Així que passa! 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 ¿Qué sucede qua? Así que pasa. Així que passa. Així que passa! Así que pasa. Així que passa! Així que passa. Així que passa! Así que pasa. Así que pasa. Així que passa. Així que pasa. Así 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 que pasa. Bueno, así estem en els empedraos i estem així la nostra companyera Paula, Hola. de la penya... La Chiscla. Bueno, Paula, què esperes dels empedraos d'avui? Yo ganar. Espero ganar, ¿no? Bueno, aquí nos preguntan mis compañeras que ¿qué lleva el empedrado? Pues lleva arroz, bacalao, pimiento rojo y lechuga. I a veure, i per què no el fas? Porque yo hice las paellas. Bueno, la paella, no las paellas. ¿Te salió bien o qué? Muy buena. Lo que pasa es que no ganamos. Muy bien, Paula, pues disfruta de la noche. Muchas gracias. Y vosotras, ¿eh? Bueno, así estem en la penya d'Esquisi, lo que pasa es que ja vam veig a un compañero que se diu Héctor. Com se fa un empedrado? No, la veritat és que lo primer que fa després sí que és l'oli per nivellar la paella. La baetxera és el primer que sofregixes, perquè deixi el gustet, així anar salaet i bo. Després la pebrereta. I una vegada la pebrereta ja està feta, l'encisami, ja quan està mustiet, I fiques la tomaca. tires la tomaqueta i la sofregixes. I ja mescles tota la verdura en tota l'aigua i en tota la verdura. I entonces tires l'aigua, depèn de la gent que sigui. És que a ma casa tota la vida han fet empedraos, saps? Han fet empedraos des de que era xicutico. I jo em feia en paquete, jo estava en la paleta ja ahí ficant llenya al foc. Y ya tienes el arroz. Hola, soy Belén y estamos aquí en la Peña Guayabó. ¿Cuántos años lleváis de comisión, vuestra peña? Este año. Pero eso es mejor, ¿eh? Porque se nota cuando uno es de comisión y cuando no. Porque sin comisión no hay fiesta. Hay que pagar el dinero y ser de comisión. Me llamo Jessy y vamos a hacer un empedrado que es el que va a ganar este año. Porque ya lo dije en mayo y no ganamos, porque aquí siempre hay una envidia, un tongo. Pero este año vamos a ganar. Te lo digo yo porque lo hace mi tiño con todo el cariño del mundo. ¿Cuál es el truco para hacer un empedrado bueno y que salga ganador? Que lo haga otro, que no lo haga yo. Ese es el primer truco. Y que se haga con mucho cariño, porque si lo hago yo no tengo ni idea, ¿me entiendes? Entonces saldrá una chapuza. Pero si lo hace mi tiño es el cocinero de la peña. Y hacemos paella, me hace empedrado, la torra, en fin.
Él se encarga de todo, ¿no? Sí, totalmente, porque es un crack. Pues bueno, deseamos mucha suerte y que sea el ganador. Bueno, yo soy Paula y estem així en els Empedraos, en la Peña Gioli. Este es Javi, el cuiner. Y bueno, me pareix que és una de les paelles, bueno, un dels Empedraos de més veterania. En quin pas de l'Empedrao estem? Pues ara estem sofregint l'arròs i ens quedarà ficar l'aigua i els fesols. Creus que hi serà bo? El guanyador, este és el guanyador. El número 1? Este sí. Pues no res, a veure si teniu sort i si teniu algun premi. Gràcies, igualment. Hola, soc Carme Maria i estem així amb Paula. Bueno, Paula, te veig així en una cassola. Per a què és això? Això és per a plenar-ho d'aigua i posar-ho en la paella perquè se mos està socarrant tot i necessitem posar aigua per posar l'arròs després. Pues vinga, va, ràpid. Rapidez, sí que se mos cremará. Adeu. Hola, soy Miriam, estamos en la noche de los empedrados. ¿Cómo te llamas? Joel, vine de vacaciones con mi novia y mi mejor amigo que está ahí. ¿Y de dónde venís? De Italia, Udine. ¿Y la experiencia que estáis viviendo esta noche o estos días, cómo es? Espectacular, no hay nada que comparar en Italia. Me encanta mi España. ¿Quieres preguntar algo a ella? Sí, ¿qué tal la experiencia? È tutto diverso dall'Italia, che non esiste un ritrovarsi così tra giovani, tutti che cucinano, gruppi così numerosi, che è veramente bello e che noi dovremmo imparare tanto da tutta questa combricola di giovani che si mettono qua, cucinano tutti insieme. En práctica dijo que le encanta estar aquí en España. No es fácil de ver tantos jóvenes juntarse así en una fiesta, hacer de comer todos juntos, disfrutar y que los mismos italianos tendríamos que aprender de los españoles. Bueno, pues així estem en Javier Colinas, president de la Comissió de Penyes, i a veure si ens fa una valoració de com ha anat aquest setembre el concurs d'empedraos. Bé, pues el concurs d'empedraos és un acte més que consolidat. Tindrem vora 2.400 persones, seguim augmentant de participants i bé, ara donareu els premis i farem una miqueta de guateca. Molt bé, doncs això és tot i hasta Sant Pasqual 2015. El tercer premi és per a la ratonera. Segon premi del concurs d'empedraos és per a la Penya Resaca. El primer premi del concurs d'empedraos 2014 és per a la Penya Guayabó. Bé, estem així en la plaça Major de Vila-real, en les festes de la Mare de Déu de Gràcia, en el sopar de germanor de veïns i veïnes de Vila-real, amb moltíssima expectació perquè estem esperant així a més de 1.800 persones. Tenim fins i tot ja estadístiques comprovant que des que estem fent este sopar de veïns i veïnes no només hem anat multiplicant el número d'assistents, sinó que també s'ha multiplicat el número de socis d'associacions de veïns i veïnes de Vila-real. A mi me diuen Celia García i Meric. Jo tota la vida he viscut a la Soledat. Visc al carrer l'Ermita, però soc de la Soledat. Això nosaltres estem venim del primer any. Ja fa 3 anys, això. Molt, cada vegada més. És molt bonic això. Veus a totes les veïnes, gent que no la veus i te pots a xerrar. Tenim una organització que portem molt de temps treballant-la, però n'hi ha que dir que del primer any que vam començar, que teníem 600 persones, a enguany que tenim
quasi 1.900, però això és més del triple i per tant la feina també se multiplica en els voluntaris de la Junta de Festes de Vila-real, que jo crec que hi ha que donar-los també l'enhorabona perquè això sense ells i elles no seria possible. La veritat és que han fet un esforç grandíssim. Respecte a les festes de Sant Pasqual, tenim 200 persones més inscrites. En total, unes 1.800 persones tenim entaulades aquesta nit. Que van començar, la primera edició se va fer i només vam tindre 800 persones i edició rere edició, ara estem en 1.800 i esperem que a la següent edició ne serem 2.000, a veure si arrepleguem als 2.000. Jo soc Dolores Cortés i vinc perquè m'ha invitat la meva amiga, però ella és del Cristo de l'Hospital. Vostè està dintre de l'associació? Sí, des de fa 2 anys. Però com ens vam enterar que feien el sopar, encara ens va animar més a apuntar-nos per estar així tots junts. Me pareix molt bé. Estàs en l'ambient de la gent, estàs en tertúlia, després tens ball, tens orquestra, te passes un rato agradable. A mi una meravella. I en comunicació entre els veïns, ens coneixem, és que ja fa temps que no ens han vist, si ens reencontrem, de fans, ui, xica, què tal, quan sense veure? És una alegria per a la persona molt emocionant. Bueno, així han vingut a sopar i me diuen Juan Manuel i han vingut en Mila i Pedro, el meu germà José Vicente i María Dolores, la meva dona Ángeles. Això és molt divertit i estamos muy a gusto. Sí, som de Castelló i hem vingut perquè tenim família així. Me diuen Santi, soc de l'associació Cristo de l'Hospital i estem la mar de gust així en el macrosopar que ens ha organitzat l'Ajuntament per passar-m'ho de categoria. I vinc a veure a la meva filla i a un muntó de xiquetes ballar esta nit baix la tutela d'Anna i Leo, que són uns grandíssims professors i mos tenen els xiquets molt, però que molt contents. El barri de l'Hospital, com esteu veient ara mateix, estan ballant molt la joventut, un grup de ball que està format per gent del propi barri, que m'ho van oferir i vam dir que sí, perquè com és un sopar de veïns, que millor que una actuació abans de l'orquestra d'un grup de veïns de Vila-real. Avui estem a la plaça Major, macrosopar de Penyes, que a més té la particularitat de que, com estem veient, la gent va disfressar. Som de la... Hola? Però sí. Em dic Marta i som de la penya Cacauets. Anem disfressats, és que no se veu molt bé, però anem de dutxes, perquè ens agrada fer el mono. Pues de tots en general, la penya se pensa entre tots sempre. La Comissió de Penyes fa uns quants anys va proposar això, el que se va decidir era que, igual que a les festes de maig, les penyes se disfracen a la cavalcata, avui, festes de la Mare de Déu de Gràcia, és el dia que se disfracen. Normalment, si veu les cares, hi haurà més gent jove que gent no tan jove, però crec que inclús en la nostra cultura mediterrània la disfressa també forma part del nostre cas de Simapures acervo cultural. Sí, a elles sempre es fa molta il·lusió, se disfressen, era un secret molt ben guardat, de fet, fins que han aparegut ningú sabia el secret de Reina i Dames, perquè quan les preguntaves elles ahir guardaven el secret, així ha
Ara era l'hora d'ensenyar el secret tan guardat. Avui aquesta nit de disfresses anem disfressades de marionetes i la idea va sorgir un poc entre totes, vam començar a mirar disfresses més originals per innovar un poquet i al final vam decidir esta. Ens ha costat, ha sigut molta faena, però bueno, bé, la veritat que estem molt contentes en el resultat. El proceso, pues lo que más nos ha costado ha sido lo de arriba, que son dos maderas. Hemos pegado también un palo de madera junto al gorro, el gorro lleva su agujero y una diadema con 2 ganchitos en el gorro. La madera pesa un poquet, saps? Entonces, dur todo un pes de dalt que te sujete tot el cos és un poc cansat, però s'aguanta lo que se podrà. Vam pensar que, claro, ens teníem que pintar la cara, no? No anàvem a anar, com sempre, de carrer. I pues vam mirar d'anar, pues ficamos algo de fantasia i pues el resultat. Com jo sempre dic, pues, també te fa il·lusió que aquest comboi, aquestes ganes de disfressar-se, de participar en la festa Reina de Dames, pues, sempre ens alegra i ens ampli d'orgull que elles tinguin ganes de participar activament en la festa. Sí, la veritat que quan ens vam dir la idea de que aniríem de marionetes, elles enseguida se van apuntar a buscar algo para combinar. Blanco Herrera le pagaron su salario y sin pensarlo 2 veces salió para malgastarlo y una semana de huelga y perdió el trabajo. Como no volvió a su casa, como lo dieron por muerto y no estaba muerto, y no estaba muerto, y no estaba muerto, y estaba tomando caña, y no estaba muerto, y no estaba muerto, y no estaba muerto,
Visca la Mare de Gràcia! La Junta de Festes, que acaba ara aquestes festes, pues, ja hem tingut de tot. Hem tingut ofrenes banyades, processors banyades, ens faltava pues, una torna banyada, pues, també l'ha tingut. Afortunadament, ha caigut una bona remassà, s'ha tingut que protegir a la Mare de Déu, els portadors, pues, ells molt voluntàriament volien continuar pujant-la a peu, però ha arribat un moment que ja era molta la pluja que estava caient i encara que la imatge estava protegida, pues, bueno, la peanya, l'anda, pues, ja no estava tan protegida de la pluja, també era una llàstima pues, que, diguem, els efectes que pot tindre això en obres d'aquestes característiques. Al final s'ha decidit pujar dalt d'un camió, però la gent, autoritats, reina i dames, etc., Junta de Festes, Comissió de Penyes, tots hem fet la romeria fins al final, fins a la capella de la Mare de Gràcia. Pues avui ha sigut un dia trist també perquè un dels actes més bonicos, jo sempre dic, per a mi almenys, és la baixada de la Mare de Déu i la pujada de la Mare de Déu, els dos. Avui hem tingut que dur-la de nou a la seva ermita, des d'on està tot l'any, d'alguna manera mirant cap al poble de Vila-real, i n'hi havia molta gent que un poc s'ha enfadat, no? Perquè, bé, has començat a ploure, això és una que nosaltres no podem controlar,
l'hem tingut que pujar a un camionet que duien preparada en uns toldos i el camionet ha hagut un moment en el que molta gent li haguera agradat que haguera anat un poc més lento i hagueren pogut acompanyar a la Verge fins al seu lloc, que és la seva ermita. Normalment sempre han dit que la Mare de Déu no s'ha banyat mai, especialment a la baixada. La Mare de Déu sempre ara sempre ha baixat al poble, però enguany això és el que ha passat. Soc Paco Badenes i soc portador de la Mare de Gràcia. Des de l'any 74, que va ser una eixida extra, pues no, la Mare de Déu banyar-se eixina conforme avui, pues no. Pues va baixar el mes de febrer perquè van ser els 700 anys de la fundació de Villarreal. I entonces pues van baixar a la Mare de Déu, van treure a Sant Pasqual, van portar la Mare de Déu de Niño Perdido, perquè allò encara perteneixia així, i allí al mig de la plaça se van encontrar. I després pues, va estar allí, van fer les festes que van tocar, i quan va ser hora pues, la van posar l'altre camí cap amunt, i això és el que va... I a mig camí? Sí, a mig camí se va banyar. Banyar i gelor, i gelor. Jo entonces era jovenet, encara no sabia molt Franco, era molt jovenet, jo me recordo que hi havia una tia meva que tenia una casa allà al sindicat, les casetes del sindicat, i feia molt mal oratge i la Mare de Déu va soles amunt. I jo estava dalt del balcó i me va agarrar i diu, ui, la Mare de Déu se'n va soles, i amunt. I quan la van girar, claro, era el mes de febrer i feia frescor, i quan la van girar cap al cementari és quan més plovia. Sinó que s'ha estat parlant en els portadors, que són els responsables de la Mare de Déu, i ells han considerat, a més, que és una talla de molt de valor, que estropear-la seria un tremendo problema, i que jo estic convençut que ella mateixa, que la Mare de Déu ens perdonarà en aquest sentit, en aquesta coseta que hem fet, de que n'hi ha gent que és veritat que se n'ha anat a casa un poquet i des d'ací demanar les disculpes que se puguen demanar en un tema que, com li dic, no poden controlar i que espere que l'any que ve ens respecte un poquet i puguem viure aquesta festa tan bonica una vespre com avui. Pareix que diguem que la tormenta ja ha passat i esperem que també el castell final de festes a les 10:30 de la nit se pugui fer, que serà la calenda perfecta per a una setmana de festes que a nivell balanç, bàsicament la cosa està encara molt calenta per un costat, molt fresca per l'altre, però afortunadament no ha hagut ninguna incidència digna de ressenyar i quan no n'hi ha incidències també ens alegrem perquè 230 actes és molt difícil que alguna cosa no passi. Decenas de clientes ya disfrutan de un gran ahorro en la factura de la luz, gracias a la tecnología LED de ClickLED. Tú eliges si quieres ahorrar. ClickLED, empresa líder en iluminación LED. Ahorros de hasta el 70% en el consumo de energía eléctrica en garajes. Iluminación LED, pantallas electrónicas LED de grandes formatos. Recuerde, ClickLED. Nos encontrará en Villarreal. www.clickled.es. Pick and Pack es oficina. Oficina es Pick and Pack. Pick and Pack es material de oficina, mobiliario, informática, consumibles, artículos de regalo. En Pick and Pack tenemos las mejores ofertas para particulares y empresas. Entrega en 24 horas. Más de 100 metros cuadrados llenos del mayor surtido de artículos. Pick and Pack. En Avenida Pío XII, número 11, Villarreal. Horario de 9 de la mañana a 8 de la tarde. Ven a conocer el nuevo concepto de papelería. Pick and Pack es oficina. Oficina es Pick and Pack. Unes festes que d'alguna manera diuen un poc l'adiós a la corte de la reina i les seues festeres d'enguany, però és el que es diu cada vegada, no? És a dir, ara en aquests moments es veu allà darrere en un moment d'emoció difícil. Elles veuen que tot el que han viscut, tots els sentiments, tota la gent que han conegut, pareix que s'acaba, no? I no s'acaba. És a dir, elles han descobert algo diferent, formen part de la nostra història, han conegut un poquet més un poble que a partir d'ara van estimar encara més de lo que l'estimaven, si cap, i per tant, com tot en la vida, tots són cicles, no disfrutaríem d'algo tant
com elles estan fent en aquests moments i han fet, si no sapien que n'hi ha un moment en què s'acaba, si cada any foren festeres no plorarien, no? Som la reina i les dames de la ciutat 2014. Pues de todas las fiestas lo que más me ha gustado, en realidad de actos no me puedo quedar con ninguno porque hay tantos y tan emotivos que no puedes elegir ninguno. No me puc quedar més res, és que no, és que han sigut tots els moments únics al costat de totes i no me puc quedar en cap. Uy, m'ho he passat molt bé i s'ho recomana a tot el món. A quien le guste esto, vamos, que se presente, que no se lo piense. És una experiència que és molt bonica per viure-la des de dins. Si t'agrada la festa, doncs viure-la dins, és molt intens, però val la pena. Con lo que sobre todo me quedo es con ellas, con la amistad que he tenido y con lo que siempre tendremos. No se puede resumir, no se puede explicar en palabras. Es que cada una té algo que m'ha aportat a mi. Cada una m'han donat un trosset, no?, per a ser lo que som. I no sé, de cada una tinc algo que me queda.